Mireia Inga, alcaldessa de Sant Cugat, a la primera entrevista que va fer com a alcaldessa ens va dir que la festa major era la festa de les entitats. I una de les entitats més importants, o les entitats més importants d'aquesta festa major, són, sense dubte, les de cultura popular i tradicional. I podem dir que una de les ànimes d'aquestes entitats la tenim aquí al costat, perquè és Eva Tataret, que és membre de la coordinadora d'entremesos de cultura popular i tradicional de Sant Cugat, i a més ara ens explicarà també contacontes, volem saber què és, però abans anem a parlar d'aquesta festa major. Quina valoració fas, Eva, perquè ja deia, ets una de les ànimes de la festa major de Sant Cugat, com valores la que hem viscut aquest 2019? Bueno, ha estat una festa major una mica peculiar, diríem, perquè jo crec que ha fet molta calor, no estem acostumats, vam haver de fer canvis una mica sobre la marxa, però la festa major sempre és molt especial, no? És un moment, totes les entitats ho esperem durant tot l'any, és el dia que et poses de gala, no? I ensenyes, no, al poble el que fas d'una manera amb festes, no? És que clar, tenir la ciutat amb festes és superxulo, bueno, a mi m'agrada molt. Només començo a pensar-ho i em agafa com mal de panxa, saps? Aquelles coses així m'agraden molt. Sempre et veiem en els seguicis, Eva, allà, organitzant tot. Com ho portes, això? Perquè, clar, organitzar tanta gent, bueno, que facin el recorregut bé, que tots en ordre, que anem amb timing, perquè, clar, després s'ha de fer el pregó, sí, o després s'ha de fer la missa i el Pagal i Joan, com es porta això? Bueno, jo t'he de dir que a mi els seguicis és una de les coses que més m'agrada. De fet, m'ho demano, eh? Jo, què fem? Jo responsable de seguicis, perquè a mi m'agrada molt els seguicis, molt. Perquè entenc que és com un regal que fem a la ciutat, no? I si veiem el seguici com el que és, vol dir que tu ets un ciutadà, estàs allà quiet i tothom balla per tu, no? Ballen els bastons, ballen els gegants, és espectacular, normalment no balla tothom per tu, no? I és molt xulo. Bueno, és surt com surt, eh? També us he de dir que ho preparem tan bé com podem, però hi ha imprevistos que, jo què sé, no? Aquest any, per exemple, no ens sentíem i llavors jo vam sortir d'un lloc que no era, després que les vam posar, no, clar, com era un lloc diferent, no estava una mica com desubicats. S'ha d'explicar que van sortir de la plaça d'en Coll perquè l'Avinguda Cerdanyola estava en obres. Estava en obres. Normalment sempre se surt des d'Avinguda Cerdanyola. Clar, i llavors quan ja els humans són molt per inèrcia, no? Vull dir, ja tothom, l'Avinguda Cerdanyola sap on va, no? Allà no sabien molt bé. Després, no, hi havia cotxes, pensaven que no hi haurien cotxes més cap enrere. Tot va ser una mica... Però jo crec que la festa ho pot, no? I les ganes. L'important és que qui participi al seguici, realment, vagi perquè vol passar-s'ho bé. I si no, t'ho mires. No? Jo crec que aquesta és una de les coses. Però bé, bueno, jo sempre vaig al final, perquè així és més fàcil. Amb els polítics. Sí. Estàs d'acord amb això que ens va dir Mireia Ingla en la seva primera entrevista com a alcaldessa? Va dir la festa major és la festa de les entitats. Bueno, és que la festa major és la festa de... Bueno, clar, ara tiro una mica cap a casa, però la cultura popular és l'eix de la festa. Vull dir que concerts, food trucks, una festa holi, no? Barraques, això ho trobes a totes les festes majors. El que dona identitat, no? a una ciutat realment són les seves tradicions, en aquest cas el Pagal i Joan, els seguicis, no? Bueno, això el que realment és més important, jo crec que ens ho hem d'acabar de creure. També és veritat que som una ciutat jove amb això, amb moltes coses, però amb la qüestió tradicional som encara una ciutat jove que ha treballat moltíssim, perquè no n'hi ha moltes ciutats que tinguin un protocol de seguici passat pel ple, no? Vull dir que el que fem, ho fem bé, no? Intentem fer-ho molt bé, però ens falta, no sé com dir-ho, no? Ens falta que ens ho creiem de veritat tots. Tots, és els que ho fem, fins als que ho miren, i bueno, això és una feina que s'ha de fer molt a poc, però jo crec que estem en ello, Una de les entitats que sempre participa és els caparrots, lògicament, i com sabran alguns espectadors i espectadores, cada temps es decideix que un personatge de Sant Cugat, algú de Sant Cugat, sigui, es faci un caparrot. Doncs bé, enguany, la nova caparrota la tenim aquí al costat, perquè serà Eva Tataret, i es presentarà el dia 28 de setembre. Suposo que és un honor per tu. Buah, una passada. No, o sigui, que et facin un caparrot de l'any. A més, nosaltres, que fa 13 anys que vivim a Sant Cugat, no? O sigui, i hi havia... Només que em posessin a la llista, jo vaig flipar una mica, Perquè, bueno, hi havia gent d'aquestes famílies que fa molts anys que estan a Sant Cugat, que són molt arrelades, no? I, bueno, a mi em va fer molta il·lusió. Clar, perquè va ser per votació popular. Sí, sí. Bueno, jo pensava... La veritat, estàvem com... Amb la Maria Fabra, que també estàvem, ens deia una mica i dèiem, va, nosaltres tranquil·les, perquè això, nosaltres no sortim ni...
ni segur que no, no? Però quan no, tornava de l'escola i la mare, ai, jo t'he votat, i de sobte anava a comprar i em diu, saps, a la botiga, ai, jo també t'he votat, i vas pensar, això comença a ser una mica sospitós, no? Perquè era gent de llocs molt diferents, no? I, bueno, la veritat és que em va fer moltíssima il·lusió. Com t'ho van dir, això, Eva? Bueno, em van enviar un WhatsApp primer i després oficialment amb un mail, eh? Va ser així com molt protocolari, no? Sí, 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 però a mi em va fer molta il·lusió, perquè això, no? És, de veritat que és un honor, no? Que a més una figura, perquè moltes vegades, com jo vaig a fer el conte dels gegants a les escoles, llavors expliquem, no? A la canalla, doncs la colla d'escaparots tenen capgrossos, que són figures que s'han comprat a l'Ingenio, diríem, no? De personatges, i després tenim personatges de la ciutat. I jo, clar, posava molt d'èmfasi amb el... Són gent, no?, que ha fet una tasca o que ha sigut reconeguda, perquè, no? I clar, ara de sobte jo... I l'has pogut veure? Perquè, clar, com hem dit, es presenta el 28 de setembre aquí a Sant Cugat. Tu has pogut veure el teu caparrot? Sí, bueno, una mica, perquè... Que va ser un susto, eh? Impacta, no? Sí, impacta molt, perquè és enorme. O sigui, és una cara d'Eva enorme, i llavors, clar, és com una mica... Les proporcions són una... se't fa una mica estrany, però sí, me'l van ensenyar també una mica per si em veia. I, bueno, va haver alguna cosa que va dir, em sembla que no m'acabo de veure, però els caparrotes són molt maques, i van dir, mira-ho amb la teva família, que tots diguin alguna cosa. I la veritat és que va ser molt millor, perquè jo, o sigui, al primer moment no em veia res. Però, ostres, la noia que l'ha fet, jo crec que ha agafat molt, bueno, com la cara aquesta, sí, una mica... de susto que a vegades faig. Et vas reconèixer per això el primer cop? Vas dir, Sí. Jo, no, en sèrio, eh? Malgrat ser tan gran, el que fa estrany, perquè clar, tens la boca somrient, molt oberta, i llavors això fa... No anem tota l'estona amb la boca oberta somrient, diríem, pel carrer, no? Però... Sí, sobretot els ulls, em va semblar que s'assemblava molt, o sigui, que era molt jo. A més, sense ulleres, la primera. Dic, oh, això és molt raro. I llavors em van dibuixar unes ulleres a sobre i llavors ja està. I et va reconèixer. Ja està, ja sóc jo, ja sóc jo. I el posaràs o no? El ballaràs amb el teu caparrot o no? Bueno, jo encara no he posat mai un cap gros, eh? Però jo crec que sí, a mi em fa gràcia. Eh? T'imagines, te'l poses, hola, sóc un cap gros, hola, sóc jo. Què ha dit la teva família? Bueno, estaven supercontents, eh? Sobretot, bueno, el meu company estava supercontent, li feia molt... Bueno, li va fer com il·lusió, perquè són com molt hooligans, de la seva mare, també els meus nens. Estaven tots molt contents, molt. Bueno, al primer moment també em vaig posar contenta, eh? Però a la vegada feia com una mica de vergonya, perquè els primers dies, ostres, molta gent, no? Em deia, ai, no? I... Te fa il·lusió, eh? Perquè és xulo, però a la vegada fa un pèl de... Ostres, no? Fa una mica com de corte, no? No sé, no sé. Això el dia 28 de setembre ho podrem veure. Perquè a més, Eva, vosaltres, tu estàs... Fa molts anys que estàs a la cultura popular i tradicional. Crec que fa 11 anys que ets gegantera, ho estic dient bé? Sí, mira, si nosaltres fa 13, l'Elias era molt petitó, perquè mentre era un bebè no vam... L'any següent vam començar l'escola, i quan comencem a l'escola... Vam apuntar el meu fill Isaac a l'Esbar i nosaltres ens vam fer geganters, o sigui, sí, potser uns anys perfectament. 11 anys. I a més, a aquesta festa major us hem vist a tota la família ballant el Pagalí Joan. Sí, hem ballat tots el Pagalí Joan. És la segona vegada que el ballem tots, però aquest any era molt especial perquè, bueno, els nois es fan grans, costa una mica més, t'he de dir. I a més la meva filla gran marxa i llavors era com, ui, no, ho fem aquest any o... I va ser, bueno, em va encantar, eh? No tenia molt clar que pogués acabar perquè, bueno, m'havien operat del genoll i vaig molt lenta, però vas pensar, és igual, no? Jo crec que va poder una mica saber que estàvem tots junts. Sí, va ser molt xulo. I per què la cultura popular i tradicional, Eva? Perquè a més esteu tota la família involucrada. Sí, bueno, mira, quan vam venir, nosaltres no coneixíem ningú a Sant Cugat, eh? Vol dir ningú, és ningú. Uh-huh. Quan vam entrar a l'escola, la veritat és que arrela molt a la ciutat. I de l'escola vam trobar uns companys que teníem canalla una mica de la mateixa edat, que eren geganters, i llavors, bueno, una mica per conèixer gent, no?, es vam apuntar a gegants. Que a Barcelona nosaltres no fèiem res, de cultura popular, mai. També és veritat que és una ciutat tan gran que o estàs molt arrelat al barri o és una mica més difícil. I llavors una cosa va anar com enganxada a l'altra, no? L'Isaac, això, no? Va entrar a l'Esbar amb 3 anys, ara en té 16, i encara segueix. I després una mica, no? Una mica com a poc, no? Des dels gegants, després el meu company
va voler entrar a Castellers, ens va enganyar tots i va dir que eren les nenes el que volien, però no, era ell. Era ell. Era ell, però després és veritat que l'Elias encara puja a Castells i, bueno, i una mica també jo crec que amb això és el Ferran que ens ha anat una mica com arrossegant. I jo dintre dels gegants vas trobar aquesta feina, no?, de fer, aquest espai de treball, perquè ja no porto el gegant, evidentment, però que era portar la història dels gegants a les escoles. Llavors amb el Pere fa molts anys que ho fem i això ens, bueno... De fet, és que les entitats, saps què passa? Que tothom pot donar una feina, o sigui, tothom pot fer alguna cosa. Que no portes, en aquest cas, no portes les figures, pots fer una altra cosa. I a més és molt transversal, ens ajudava perquè estiguéssim tots junts, no? O sigui, quan anàvem a gegants hi anàvem tots. A més, imagino que deu ser una gran família, perquè lògicament sempre us veiem en totes les diades, en tots els seguicis, i és veritat que molta gent que està a Gegantes també està a Castellers o està a l'Esbar, vull dir que en el fons feu una gran família, no? Sí, i a més és que, bueno, això també, no? Perquè hi ha moltes persones que estem a diverses entitats, no? I això vol dir que estàs a Gegantes però saps com respira, no?, els Castellers o com respira l'Esbar, vull dir que tu sents una mica tot teu. Jo crec que la gràcia de la cultura popular és que no et quedis només amb la teva entitat, no? Jo només faig Castells, no?, i el meu món és aquest. Sinó que miris una miqueta com més des de dalt, no? Tot... És una bona... Tu ho deies, nosaltres vam venir a Barcelona, no coneixíem ningú a Sant Cugat i va ser una manera també de conèixer el poble, conèixer gent. Per tant, tu també recomanes a totes aquelles persones nouvingudes que potser no coneixen. I tant, i tant. És una manera molt... És molt interessant, perquè més això, pots venir tota la família, vull dir que si vas a futbol, va el teu nen a futbol i tu t'ho mires, que també és estupendo, eh? Vull dir que nosaltres també tenim fills que han anat al Muntanyenc a fer atletisme i ells feien atletisme i nosaltres no. Però estar dintre, fer una activitat que la pots fer tota la família, participant activament, eh? Vull dir, no que uns facin i els altres acompanyin, sinó que activament la pots fer, això t'ho permet la cultura popular, no? A més, ara perquè som més grans, però quan eren... Més adolescents, o sigui, saber, no?, amb qui van els teus fills, està supertranquil també, no? O sigui, això sempre ho recomano, les mares i els pares que tenen canalla, és que saps com van, no?, amb qui van, què estan fent, no?, si hi ha una festa saps qui són els que estan amb ell, ostres, això dona molta tranquil·litat, però és una manera d'arrelar-te a la ciutat, de conèixer les tradicions, no?, a més, a res que rasques, veus una mica, no?, el passat agrícola de Sant Cugat, bueno, no sé, i coneixes gent d'aquests que són de tota la vida, no?, que te sentes una estoneta amb ells i, ostres, t'expliquen moltes coses, això està molt bé. I que estem parlant també de Castellers, Castellers és un casteller il·lustre, és el Raül Romeva. Trobeu molt a faltar o no, Eva? Home, sí, sí, perquè... I a més el tenim molt present, sempre fem pilars demanant quan acabem a totes les actuacions. És molt dur perquè, a més, no només el Raül, la Diana ha estat... un membre molt actiu de la colla, no? ha estat a l'equip de canalla i la seva filla, l'Elda, ha estat canalla durant molt de temps amb l'Elias, no? Eren com un tàndem molt interessant de canalla. És molt dur quan saps que a més ho estan passant malament, no? I fora de casa, no? De manera injusta, i a més ens els estimem molt, no? En el nostre cas també perquè tenim una relació propera, no? Però és dur, és molt dur. És molt dur, però bueno, hem de continuar ja. Anem a parlar d'aquests contacontes, perquè et dediques a explicar aquests contes. Un d'ells és el Joan i la Marieta, gegants de Sant Cugat i protagonistes indiscutibles del Pagalí Joan. Sí. Quina és la història del Joan i la Marieta? Home, qui són? És una història super... Bueno, nosaltres sempre ho diem, que d'històries de gegants n'hi han de tramabundes, bueno, de gegants, segrestadors, bueno, ja cada gegant, que déu-n'hi-do. Bueno, això ho podem veure a la diada que feu de gegantera a Festa Major, que trobem gegants de tota mena, De totes les maneres. I el bo és que tots tenen històries molt, molt xules, Però els nostres gegants, evidentment, són uns gegants molt, molt posats, no? I tenen una història molt dolça i molt bonica. És una història d'amor, la història del Joan i la Marieta, que eren un noi i una noia, no?, que es coneixen, però passa allò horrorós que pot passar, que sempre avisem els nens, que enamorar-se està molt bé, però enamorar-se del xicot o xicota, del teu millor amic o amiga, això sempre és un marrón, sempre els diuen... Diuen que està prohibit, no? Clar, està molt malament. Però en aquest cas el Joan tenia un amic que era el millor amic que es pot tenir en el món, perquè no només no s'enfada, perquè
li treu la nòvia, sinó que li dona els diners per pagar el Bano i el Ram, que és aquesta la cançó del Pagabisbal. Exacte. No? I bueno, llavors sempre acabem el conte dient que per recordar aquesta història d'amor, no? Una gent de Sant Cugat van vestir uns gegants, que són, van fer uns gegants, però aquesta manera de dir-ho m'agrada molt sempre, no? Vestir uns gegants, i llavors recordem aquesta història d'amor tan, tan bonica. Qui era la Marieta? La Marieta era filla de... una noia de casa bona. Per això el Joan, que era més pobre, pensava, ui, no es fixarà en mi. Clar. I a més, clar, sortia amb una altra noia, amb Mamet, que no me'n recordo de la casa que era, de la... era com també de casa bona, i llavors era com, buf, m'ho tenia complicat, però l'amor sempre guanya. I aquí els veiem passejant-se moltes vegades, sí. Eh? Sí, sí, el Joan i la Marieta, a més, van vestits, són gegants, com van vestits de festa major, van molt elegants, no? Que també quan anem a les festes majors és molt xulo, quan fem trobades, perquè a part que són molt alts, són molt elegants amb el posat, no? I estan molt guapos, bueno, sempre es diuen que són molt guapos. I algun fill, filla, algun nen, nebot o alguna cosa? Bueno, tenen, va aparèixer la Salut, però no tenen relació consanguínia, diria més. No? Va venir per allà, i que representa aquestes nenes, bueno, aquest jovent, no? En aquest cas és una nena, que està a moltes entitats de Sant Cugat, no? Perquè com toca la gralla, doncs la música és comuna a les entitats, doncs aquesta gent que estem a molts llocs, no? Va estar xulo. I després el monjo, que... bueno, és una mica, per fer una mica el gamberro. Que és més nou, eh? Sí, sí, a més és un gamberro, perquè com els gegants manotes sempre tenen això, que amb les mans quan giren sempre molesten, bueno, hi ha aquesta panxa que té tan estupenda. I a més sempre van acompanyats, ho dèiem, dels capgrossos i caparrots. Sí, nosaltres no fem sortides plegats, perquè hi ha moltes pobles que estan junts, els capgrossos i els gegants. Nosaltres són dues entitats separades, però la veritat és que per Pagal i Joan, per exemple, ballem conjuntament i tenim molt bona relació, boníssima amb els caparrots, no? Bueno, estem parlant de figures festives i és normal, i fem balls i fem cercaviles i, bueno, els caparrots tenen un altre punt, diríem, no? Més de burla, més de festa, no? Són molt festius, els caparrossos són molt festius. Més hi ha una altra llegenda que expliques a les escoles, que és la llegenda del boc de Can Bernet. Sí, sí. D'on ve aquest animal fantàstic que veiem també els diables de Sant Cugat, que escup foc i el veiem passejar-se per aquí? Quina és la seva història? Bueno, la història aquesta vam fer, dels diables, vam fer un bueno, com una barreja, no? Per explicar la història. Perquè les figures, si no tenen una història darrere, és com si no tinguessin ànima, no? Serien com ninos grans. Llavors el que els dona ànima i personalitat és la història que expliquen. Llavors, a partir del llibre del Rogeli Padró, de les llegendes de Sant Cugat, vam agafar la història de bruixes, que hi havia diverses, i la del boc del pont de Can Bernet, i amb això, no, vam fer un còctel i va sortir la història. Que bueno, el moment que no hi havia aigua a Sant Cugat, no? Una dona forta, no? La Maria de Cala Aigua Barreig, s'enfronta a l'abat Viure, li demana agafar aigua perquè només hi havia aigua al monestir i evidentment li diu que no. Ah, llavors unes amigues seves, a veure, que potser bruixes no eren. Bueno, la nit quedaven allà al foc. Les bruixes de la Inquisició, no potser? Sí, bueno, nosaltres quan expliquem diem, bueno, bruixes... Bueno, de fet quedaven a la nit al voltant d'una foguera i invocaven el dimoni, però potser bruixes, més a saber tu, no? Bueno, la qüestió és que no ve el dimoni, que ve un el portaestandard, l'Azazel, i que es creu molt llest, però... I llavors, bueno, fan el pont, ve l'aigua, i després, clar, s'ha de cobrar. Tots els ponts del diable s'han de cobrar una ànima. I clar, posen un pobre monjo allà a vigilar el pont perquè no passi ningú, i clar, al final dos dies ja diuen, això és un rotllo aquí, hem de pensar alguna cosa, i llavors agafen un boc vell, suregut, molt enfadon que tenen allà, no? I llavors el vesteixen amb un hàbit, i quan és molt fosc, el fan passar. I el dimoni es pensa que ha cobrat l'ànima. Però clar, quan veu que és un boc, s'enfada moltíssim. Clar, no es pot enganyar el dimoni. Bueno, però en aquest cas, clar, ja l'havia agafat. Ah, l'havia agafat. I llavors se l'emporta a l'infern, està allà 666 anys patint, així surt, pobre. Però bueno, no sé molt bé com és, però jo que a l'infern, jo no he estat mai, però hi ha una porta que posa sortida. Ah, mira. I llavors el van invocar els diables de Sant Cugat, i perquè sortís a fer una festa, i va agafar la porta i va sortir. I ens acompanya ja sempre. I clar, torna-t'hi tu a l'infern, pobre. Que va estar, i per això és l'encabronada, és la festa que es crida al boc ve i, i,
i la fem. Però està molt bé que tinguem aquestes històries a darrere perquè, bueno, els nens s'ho fan més seu, no? Que només quedar-te amb la figura, amb aquesta figura del bo que té aquesta pinta tan de dolent. Així. Hi ha alguna llegenda que t'agradi especialment d'aquí Sant Cugat? Bueno, a mi m'agrada molt del llibre de llegendes del Rogeli Padró. Jo crec que hauria de ser un llibre de lectura de primària segur, eh? Perquè hi ha algunes, a més, una mica gores, perquè clar, la llegenda de Sant Cugat, bueno, Sant Cugat, pobre, va patir un martiri horrorós. Sí. Però clar, per altra banda, penses, aquest noi que va venir del nord d'Àfrica, va, no, passar tota la península i arriba aquí, i tenia la capacitat, a més, de que vinguessin com grupis a veure'l, no? Sí. Que van venir les santes de Mataró, la Sempruniana i l'altra germana, que no me'n recordo ara, doncs, ostres, havia de ser un personatge amb molta personalitat. No? Molt carisma, no? I també. Molt carisma. Bueno, jo crec que això ja és collita meva, que havia de ser molt guapo, perquè clar, si també. No, mira tu aquestes que vinguessin de tan lluny, no, que Mataró clar. Estava lluny, eh? I, bueno, i també tota la història de com acaben matant-lo, no? Que l'intenten matar no sé quantes vegades, que li posen les entranyes a la parrilla i no es mora. Bueno, fa gràcia també que coneguem, no?, com per ensalçar un personatge, tot el que li posem al voltant, no?, que jo crec que s'haurien de llegir i conèixer més enllà de... per tradició, no?, és com les festes, no?, que tu has de conèixer per què es fa la castanyada, perquè és tots anys i el culte als morts, siguis o no siguis una persona que facis, no?, aquestes tradicions, però el perquè de la tradició s'ha de conèixer, i això és molt xulo. I vaja, que parles, m'has dit castanyada, i m'ha vingut una imatge a tu vestida de castanyera, perquè la Eva Tataret va a les escoles explicant als nens i nenes totes aquestes llegendes de Sant Cugat, d'on ve Joana la Marieta, i també d'on ve la castanyera, la castanyada. Sí. Et veiem fins i tot disfressada, eh? Bueno, sí, això sí. Bueno, en realitat no sóc jo, eh? No, ve una tieta meva que viu a la muntanya, que és la Maria Castanyera, perquè totes les Maries tenen un antepassat que són castanyeres. I és la castanyera del cul gros, perquè evidentment té un cul enorme que no el tinc jo. Això, clar, quan algun nen em diu, tu no eres la castanyera? Dic, però tu m'has vist? Tinc el cul de la castanyera? No, no, no ets tu. I llavors ja, això ja ho tenim resolt, diríem, no? Però sí, és molt divertit, perquè jo normalment quan explico contes a les escoles no vaig disfressada de res, a més sóc una contacontes que només agafo l'àlbum i només és la paraula la força, no? Llavors, aquestes vegades que faig una cosa diferent, com és una de castanyera, és molt xula. A més, amb els petits, o sigui, la cara que posen, com et reben, és superbonic. Bueno, a mi m'encanta, fer de castanyera, perquè és molt... A més, a alguna escola que hi vaig, que posen com una cadira, nena, com si fos una reina, eh? Hi ha una cadira posada i venen i et toquen una mica. Que s'estan esperant. Sí, sí, bueno, criden, castanyera, criden moltíssim. I, bueno, és xulo. I un any vam fer, per la castanyada amb els grans, quan les nens van a l'escola, vam fer com un tomb, i per comptes d'explicar l'història de la castanyera, la vestida de castanyera, vaig anar vestida com d'Eva, i llavors vaig agafar llegendes de l'Amades, d'aquestes de por i d'amors, una mica per posar-lo en context, no? Que estem festejant això, no? Recordant els morts. Ostres, va ser molt bona aquella també. Aquella, perquè clar, no s'ho esperava, no? Els grans ja, buah, comptes nosaltres, no? Som grans. I bueno, tenim unes llegendes molt potents, a Catalunya. Són perquè com et prepares? Hi ha moltes llegendes conegudes i algunes altres no conegudes. Quin procés de documentació fas per preparar-te tots aquests contes, Eva? Bueno, quan són contes d'aquests, que són conte tradicional de llegendes, me'ls aprenc i busco. Bueno, ja es pot trobar molt bé, per això, per internet trobes i totes les publicacions del Joan Amades. Aquestes t'he de dir que tampoc no són moltes vegades que faig aquestes, són com molt puntuals, per la castanyada o quan em demanen de fer llegendes de Sant Cugat per alguna cosa. El tipus de contes que explico normalment no són aquest tipus de contes. No. Alguna vegada poso alguna llegenda al repertori, però no és el més habitual. Faig molt conte d'aquest conte d'autor, d'aquests que te fan, que te toquen una mica el cor, saps? I que quan ets petit el toquen d'una manera, però quan ets gran també te'l toquen. Llavors això és molt bonic, no? Quan hi ha pares i nens, no? Quan explico contes, i al nen li ha agradat, no? I s'acosta a un pare, normalment són pares més o menys joves,
ostres, el meu fill no sé, però a mi m'ha agradat molt, no? Això és molt bonic, no? Perquè jo crec que els adults no ens permetem que ens expliquin contes, i els contes ens haurien de poder-los escoltar sempre, no? Perquè ens fan créixer i ens fan connectar amb el nostre nen petit, que és el que té aquests contes tan... Bueno, si fas un bon repertori d'aquests que arriben, no? I, bueno, tots tenim el nen petit a dintre i a vegades el tenim molt oblidat. Molt oblidat, per la feina, per la vida, perquè estem donant tota l'estona si tens nens, no? I a mi m'agrada molt explicar contes quan hi ha pares o mares, perquè, bueno, s'alimenten. I, Eva, no t'has animat a escriure un conte tu? Bueno, el conte del box sí que el vaig escriure jo. Bueno, va ser, sí, és com una adaptació. Però, ostres, és que és molt difícil, escriure bons... perquè hi ha textos tan bonics. Ja, a vegades et trobes, m'ha passat, amb algun text que és tan bonic que no el pots explicar, sinó que, o sigui, l'has de dir tal qual. No? Hi ha un conte molt bonic que es diu L'ocell negre, que és un conte en blanc i negre que és preciós, i, ostres, no? La primera vegada que el vaig sentir vas pensar, oh, que bonic, no? Me'l compro i l'explicaré també. I després, no el podia explicar, pensava, no, per què no el puc explicar tan bonic i com tan a dintre que hem arribat? Perquè el text era tan... O sigui, formava el text tal qual, amb la imatge, formaven una unió tan enganxada que era impossible separar-ho. I llavors, un cop jo deia el text tal qual, allò, no?, es creava com aquells fils de colors que només veuen els nens, eh? Bueno, potser tu, en una sessió de contes, potser es veuries, però només veuen els nens, que va des del que explica al que escolta, no? Pam, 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 pam. I en aquests casos passa. D'altres has d'adaptar una mica, perquè són molt llars o massa curts, però en alguns el text és tan preciós que alguns no cal, ni tan sols dir el text. Eva, i t'agradaria entrar a la política o no? Uf, no. No et veus com a regidora, alcaldessa, així? No, pensa, més que jo amb el que m'enfado, no podria, segur que no seria fatal, s'ha de tenir molta mà esquerra, i és molt difícil, perquè hi ha moltes... Tots ens pensem que el que estem fent nosaltres és el més important, no? Jo entenc, per exemple, no? Penso en la regidora de cultura, que té tantes branques, no? Clar, anem a la cultura popular i ens pensem que la cultura popular, que ho és, el més important, però suposo que deuen d'anar els del teatre i deuen pensar el mateix, els de música deuen de pensar el mateix, que està molt bé, perquè això vol dir que s'ho traurem de cada àmbit, demanarem el millor, no? Gestionar això és molt difícil. Què demanaries a la nova regidora de Cultura, Esther Madrona? Ara que tenim aquí les càmeres. Bueno, jo crec que... sobretot que es posi molt en valor la feina que fa la gent i que es respecti molt la feina que fa la gent voluntària, que som... no som professionals, però tot sovint són gent que ens... o sigui, que aprenem molt i que anem amb xerrades, trobades, de tot per aprendre de l'àmbit que estem, no? Sigui del gegant, sigui de la festa, sigui... no? I posant molt en valor la feina que fem, moltíssim, no? Bueno, jo crec que és una de les coses que hi ha en aquell manifest tant que tothom recorda de que vam parar la festa major, vam posar sobre la taula, sobretot... Fa dos anys d'aquest manifest, si no ho dic malament, dos o tres anys. Dos o tres anys, jo crec. Hauríem de revisar-ho, però va ser un manifest que vam fer justament el dia de Sant Pere, a la sortida de la missa, que vau parar totes les entitats, els polítics no sabien res. No. I els hi vau demanar una sèrie de coses. Sí, bueno, d'allò va començar el Pla Local de Cultura Popular, que encara estem en ello, però jo crec que es necessiten les locals, estem fulls de ruta de totes les àrees per saber on anem i cap a on volem anar. No? I la cultura, bueno, és part primordial de la nostra vida, és el que ens fa... Clar que necessitem tot l'altre, eh? Necessitem poder moure'ns, necessitem de tot, però, ostres, la cultura ens fa créixer, no? I ens fa, sobretot, ser feliços, no? Quina creus que és la salut de la cultura popular i tradicional? Ja no s'han cugat, a Catalunya. Bueno, jo crec que... Mira, fa unes mes o així vaig anar amb unes jornades que es van fer a la Generalitat sobre cultura popular.
es fan moltíssimes coses, moltíssimes, o sigui, localment, impressionant, vale? Vull dir, gent que en el seu poble, no?, recupera, innova, moltíssim. Què falta, jo crec? Que tot això estigui dintre d'un pla, no?, d'un camí, no?, que tinguem tots el mateix camí. Aquest camí no és local, aquest camí entenc que és una aposta de país, no? I és difícil, també és veritat, que estem vivint uns temps molt complicats i que tenim, no?, tenim gent a la presó, tenim unes circumstàncies que, no?, sembla que pugui quedar una mica enrere perquè hi ha coses, allò de que les coses urgents potser no es fan fer les coses importants, però que les urgents s'han de fer. Com afecta també la globalització? Perquè avui en dia, amb el reggaeton, el trap, tota aquesta cultura urbana que potser ve dels Estats Units aquí, pot fer perillar la cultura popular, no, i tradicional? Mira, això és una de les coses que va sortir en una de les xerrades que vam fer que vaig anar al Tradicionarius. Deien, la cultura popular sempre el que té és molta por. O sigui, la cultura tradicional té por. I si s'obliden de fer, no?, ens oblidem, si no cuidem molt, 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 ens oblidarem de ballar les sardanes, ens oblidarem de ballar les gitanes, ens oblidarem de coses tradicionals. I va parlar, no me'n recordo el nom, no?, d'un antropòleg que era un tio que havia fet molt de treball de camp i deia, confiem més, no?, perquè les coses potser en un moment poden fer com una mica de... Però allò està, forma part de nosaltres, no?, forma part de la nostra identitat. Uh-huh. I això sempre hi ha qui ho posi com a prioritari, no? Va ser molt interessant aquella xerrada, perquè justament deien això, no?, si ens ho creguéssim més, no?, i penséssim que no cal fer tanta protecció perquè realment, no?, té bona salut, té la salut que nosaltres vulguem que tingui, no?, però té bona salut, bueno, a més estan fent coses superxules, a molts llocs, moltes recuperacions, molts estudis superbonics, i després, jo crec que veig més perill en què una festa, en concret, no?, des de dintre, valorem que vingui molta gent a veure-la, per sobre de que la fem amb contingut i amb consciència, no?, i això pot ser més perillós, fins i tot, no?, a vegades, segons quin poble, és que ens ha vingut, no sé, no?, per festes ens venen 3.000 persones més. I això condiciona com feu la festa? Perdeu l'essència de la festa? Ui, potser sí. Valorem. És l'objectiu de la festa popular que vingui moltíssima gent? Bueno, valorem-ho també. Però hi ha coses que s'han de tenir com al cap per valorar-ho. Ja per acabar, Eva, es parla molt de la paritat, del feminisme, de la igualtat. Com afecta també aquest feminisme, aquesta igualtat, aquestes paritats en la cultura popular i tradicional, que clar, potser va estar creada, no?, quan, amb un heteropatriarcat, amb unes normes més patriarcals. Bueno, això sí que és un punt interessant, eh? Això podríem estar hores i hores, eh? Bueno, això jo crec que ha evolucionat molt, ¿vale? Igual que la incorporació, per exemple, de les dones al món casteller, ara ens trobem a moltes trobades geganteres que hi ha caps de colla que són dones, no? Porten gegants, no?, quan els gegants era un tema que només portaven els homes a Sant Cugat. Durant molts anys, camisa només podien portar els homes de la colla. Les dones no podien portar camisa, per exemple, no? Que nosaltres vam entrar, era així. Fa 11 anys. No fa tants anys. Uh-huh. I va haver un moment que les dones de la colla, no?, van dir, ostres, no, tots som colla, doncs tots anem igual, no? Vull dir que jo crec que també s'ha de respectar aquest temps, no? Mentre ho tinguem al cap, les coses aniran sortint. Sí que és veritat que hi ha tradicions, l'altre dia escoltava, no?, els rais aquests que baixen per el riu, aquest any és el primer any que han baixat dues dones, no? Bueno, també a la Patum ballen també algunes dones. Bueno, no ens enganyem, venim d'on venim i és el que tenim entre mans, que les dones estàvem en un segon pla i tot era qüestió dels homes, bueno, perquè les dones fan molta por. No? La meva filla gran, que és antropòloga, sempre ho diu, no? Les dones s'han a l'edat mitjana es van arraconar perquè feien molta por, el poder que tenien les dones era molt gran, no? I, bueno, ara hem de tornar-ho a reivindicar, però a Sant Cugat tenim, jo crec que prou col·lectius que estan allà lluitant, no? I això és, bueno,
que som més grans, no? Penso que, ostres, a mi tinc com molt orgull de gènere, amb això, de que hi hagi gent ocupada, pensant, no? I treballant per això. M'agrada molt. Doncs, Eva Tataret, acabem aquí aquesta entrevista. Aquí estem als jardins del monestir, estem a més al costat de la Casa de Cultura, que és on hi ha els caparrots, sí. I en breu estarà també el caparrot d'Eva Tataret. Recordeu que el coneixerem el dia 28 de setembre, una festa, dia de testa, si no ho dic malament, sí. Que convido, aprofito per convidar a tothom que vingui i que pugui conèixer el meu caparrot d'Eva Tataret. Eva, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Laura. Gràcies.